Com s'ha dit, el jovent som un dels col·lectius que rebem de manera més intensa el que és el patriarcat. Sota el paraigües del paternalisme se'ns infantilitza. Vivim immersos en un poder adult de tal manera que se'ns qüestiona la nostra capacitat de decisió, se'ns tracta d'irresponsables, se'ns diu que no tenim discurs i ara, amb la victòria del PP, revifa la moral ultracatòlica i això s'intensificarà. Un exemple és la reforma de la llei de l'avortament, que si bé la del PSOE no era la meravella, ara s'ha tornat molt més estricta, de manera que es dubta de la nostra capacitat de decidir sobre el cos i se'ns tracta de criminals si decidim fer-ho. Perquè ara una noia de 16 anys és prou madura per anar a la presó, per enfrontar-se davant d'un tribunal de justícia, però resulta que és immadura per decidir sobre el seu cos. El jovent independentista estem fartes que se'ns digui com hem de viure la nostra vida, fartes que se'ns imposin uns rols pel fet de ser nois i noies, fartes de cànons de bellesa impossibles que ens duen a trastorns alimentaris, fartes que se'ns digui com hem de viure la nostra sexualitat i les nostres relacions. I és que estem en un moment amb 45% d'atur juvenil, impossibilitat d'emancipar-nos, un futur laboral pèssim, retallades en sanitat, en educació, insults i boicot a la nostra llengua, a la nostra cultura, que és que ja no ens queda res per perdre. Només ens queda organitzar-nos en assemblees de joves, en assemblees d'universitats, sortir al carrer, fer-nos sentir, fer-nos respectar, demostrar que tenim un discurs i que és ferm, i apostar per una destrucció integral del capitalisme i del patriarcat. Ni pensem cosir aquestes retallades, ni pensem perpetuar el sistema. Plantem cara.